soc coordinadora de l'espai, m'encarrego del seu funcionament i dels materials i de la seva preparació, i pensar una mica els materials que siguin d'interès pels infants, que cobreixin una mica les seves necessitats, i materials pensats en diferents metodologies que promovin també una mica l'autonomia, la creativitat. D'altra banda, també estic acompanyant els infants en les seves necessitats, interessos, durant el joc. Ens agrada rebre les famílies de manera oberta, càlida. Quan venen tenen el seu espai per entrar i estar també amb el seu fill i filla, veure una mica l'espai, veure què volen fer en aquell moment, perquè l'acomiadament en aquell moment sigui una mica més agradable i no sigui tan anguniós. Les mateixes famílies que estan aquí treballant saben que tenen els seus fills ben a prop i poden estar fent les seves reunions, treballant de manera més tranquil·la, amb més confiança, i pels propis infants també, que saben que per qualsevol cosa que necessitin ens tenen a nosaltres, però que també tenen a la seva família aquí molt a prop, i el fet també d'anar veient-los, les dues parts crec que es senten molt més tranquil·les i amb confiança per gaudir de l'espai i per poder aprofitar i fer la seva feina.